Des d'aquesta pestanya es pot organitzar tota la documentació de la intervenció a partir dels directoris. Qualsevol agent pot crear un directori. Aquest ha de servir per classificar els arxius que es van generant. Podeu posar-li un nom al directori. Podreu seleccionar agents que podran tenir el permís d'escriptura, podran accedir i editar el directori, o només de lectura, només hi podran accedir. Un cop creat els directoris, podreu afegir arxius, els quals podran ser consultats per qualsevol agent amb permís, tant de lectura com d'escriptura. Aquests arxius es poden descarregar des d'aquesta pantalla o també des de la fitxa de l'alumne. Des de la pestanya Informes, podreu gestionar els informes de conclusions i pautes, a partir dels qüestionaris configurats pel cap del DOIP. Qualsevol agent pot editar l'informe de conclusions, sempre i quan estigui seleccionat com un dels que el podran emplenar. Entreu des del signe Més. I des d'aquí podreu canviar el tipus d'intervenció, si es considera oportú. Només els agents seleccionats i el responsable de la intervenció podran emplenar l'informe de conclusions. Els agents no seleccionats no podran omplir el qüestionari, només podran veure'l o descarregar-lo en format PDF. El mateix passa amb el cap del DOIP. Podreu enviar correu electrònic als agents seleccionats. Els agents seleccionats o el responsable responen l'informe de conclusions des de la icona Respondre a l'informe i el marquen com a realitzat. Caldrà fer el mateix procediment en l'informe de pautes. Des de la fitxa de l'alumne, qualsevol agent de la intervenció es pot descarregar l'informe de conclusions en format PDF. Quan el procés d'intervenció sobre un alumne ha acabat, tanqueu la intervenció fent clic sobre la icona en forma de cadenat. Aquesta acció només pot realitzar-la el cap del DOIP o el responsable de la intervenció. El tancament d'intervenció no és pas definitiu. Si cal, és possible reobrir una intervenció.